gypsy woman told my mother before I was born, I got a boy child coming. He's gonna be a son of a gun. He's gonna make pretty women jump and shout. Then the world wanna know what this all about. Ara continuarem amb el nostre super crack del claqué, el profe, l'Ivan. Però que vindrà acompanyat de dos alumnes avançats de claqué. Bueno, avançada perquè porta 6 mesos ballant, eh? Ella, la Marisol. Fora per allà, el Xesc i la Marisol. Yeah.
poesia, eh, també. Val, ara començarem amb l'indi, però aquest cop ho farem amb la Maria Bisbant, tocant en directe, que ha sigut una mica improvisat i sorpresa. I... Molt bé. Molt bé. Molt bé. Un fort aplaudiment a Maria Esbar, sisplau. Thank you.
la Marta i el Ramon. La Neu Giliva! Yeah.